Hola, sóc Sònia Codina i esteu escoltant un podcast de la FAM. Si tens fam de cultura, entra a la FAM, entra a la FAM, la FAM. Bandes de música, els moros i cristians, les cofradies, aquest ànimo d'exaltació pròpia d'un país d'Oliva, dic, que té una nomenclatura pròpia, un lloc molt ric culturalment. El pintor i escultor Miguel Vicens Riera va néixer a Oliva, però se'n va anar de ben jove per poder difondre la seva obra a un públic més ample. Primer a València, després a Madrid, però també a França. Ara, el pintor de 74 anys treballa des de sa casa d'Oliva i li agradaria fer allí un museu amb les seues obres. Oliva a mi m'ha donat molt. I voler quedar-me en un altre lloc, jo trobo que Oliva ha sigut, en part, la més receptiva i que m'ha trobat més a gust. El seu poble el recompensa. En novembre de 2022 es feia pública la proposta de l'Associació Cultural Centro-Olivense de nomenar a Vicenç com a fill predilecte, a la qual també sumava l'Associació Cultural Centelles i Riu-Sec. Perquè Miguel Vicens, al llarg de tota la seva vida i obra que ha fet, ha treballat sempre activament en Oliva, ja siga fent portades de llibres de festes, fent portades per a llibres com el tan conegut Iniciació a la Història d'Oliva. Acabem d'escoltar a Àngel Pérez, soci del Centre Olivense. Àngel va ser un dels promotors del nomenament del pintor com a fill predilecte. Escoltem com va néixer la iniciativa. Va sorgir entre una conversació entre els socis del Centre Olivense i se'ns va ocórrer la idea de que ja que no tenim tants fills predilectes en Oliva, per què no començar la iniciativa de que fora Miguel Vicens un més, que ja siga per els seus mèrits o el que ha fet en Oliva i tot el treball que ha fet al llarg de la seva trajectòria com a pintor. A Vicenç la notícia li va vindre per sorpresa. L'artista es considera a si mateix desconegut per a la gent d'Oliva i no esperava que una associació el proposara a ell. Pues és un detall de consideració, de saber, perquè jo sempre he anat d'incògnito, saber que algú es fijava en mi, dic jo, en el meu treball, és que jo no he anat exhibint-me per res, així, però jo pensava, dic, i aquesta gent per què ha reparat en mi? Un any després de rebre la proposta, l'Ajuntament no ha oferit una data concreta en la que celebrarà l'acte, però totes les associacions implicades apunten a que les causes del retras són les eleccions municipals de maig i el canvi de govern. Escoltem Antoni Esteve, de les Centelles, i Àngel Pérez, del Centre Olivense. Quan hi ha unes eleccions, per mi, i n'hi ha un estiu a continuació, a més, és un ajuntament, una legislatura en què pràcticament tots els concejals n'hi ha molts que són nous, completament nous. Moltes coses no van tan ràpides com esperaríem, però n'hi ha que seguir pressionant i fer que ho complisquen, perquè Miguel Vicens és mereixedor d'aquest títol. Repassem els últims fills predilectes que ha tingut Oliva. En setembre de 2022 es va nomenar a Mavi Mestre, la rectora de la Universitat de València. El dia del seu nomenament, Mestre va inaugurar la plaça acabada de remodelar que a partir d'aquest dia rep el seu nom. Però abans, entre 2013 i 2017, Oliva arriba a tindre fins 3 fills predilectes vius alhora: el musicòleg Josep Climent, el poeta Francisco Brines i l'historiador Antonio Mestre. El nomenament d'Antonio Mestre es va fer en 2013 a petició de l'Associació Centelles i Riu-Sec i van acudir els altres 2 fills predilectes, Brines i Climent. Escoltem el seu president, Antoni Esteve. Bé, per població, el nombre d'habitants, sembla que a Oliva li toquen tindre, per nomenar hasta 3 fills predilectes. A Miguel Vicens li agradaria celebrar un acte íntim en el que s'exposara la seva obra i poder contar sobre la seva trajectòria artística, però també li agradaria debatir sobre el seu poble. Seria una petita conversa, un diàleg entre els presentadors. Jo es faria preguntes, ells em contestarien sobre la qüestió del poble, la situació actual,